Amb tots els problemes a resoldre que hi ha a dia d'avui, amb molta de gent que no té feina, amb mils de persones afectades per un ERTE i moltes d'elles que ni tan sols el cobren, amb coes per anar a recollir aliments en menjadors socials perquè la gent no arriba a final de mes, amb hotels tancats i sense turistes. Amb tots aquells problemes, és vergonyós que la prioritat de Armengol i dels seus socis d'esquerres sigui aprovar en caràcter urgent un decret per vetar l'activitat econòmica en sòl rústic i per desclassificar solars que damunt els plànols dels ajuntaments estan definits com a urbans des de fa molt d'anys. La setmana passada Armengol copiava diverses mesures del Partit Popular per impulsar l'economia i ara vol aprovar una altra normativa que va en sentit contrari i que frenarà molta d'activitat econòmica arreu de tots els pobles. Aquell nou decret que se vol aprovar trepitja el patrimoni dels pagesos i de petits propietaris de fora vila, gent senzilla i humil, i farà molt de mal a l'activitat de petites empreses dels pobles, en els picapedrers, en els fontaners, en els electricistes, en els fusters, ferrers, jardiners, que són els que se dediquen a fer aquestes obres i a mantenir-les. Aquesta manera d'actuar demostra clarament la falta de rumbo i l'excés d'improvisació de Armengol i només mos du a la inseguretat jurídica, a la paràlisi econòmica i a la pèrdua de llocs de feina. Tot el contrari de lo que se necessita a dia d'avui. Armengol utilitza com a excusa la crisi del Covid-19 per canviar un grapat de lleis, a cop de decret, sense cap tipus de diàleg ni consens, atacant a la propietat privada i en els drets dels ciutadans. I fins i tot arriba a dir que per culpa del coronavirus s'han de tombar unes rotondes a Menorca, lo mai vist. I tot només per fer contentes a les bases més radicals d'uns o altres socis polítics o d'unes o altres organitzacions afins. Per això li dic a la senyora Armengol que no compti amb el suport del Partit Popular per participar en aquesta política de la improvisació i de la incoherència permanent del seu govern. La crisi sanitària no pot servir de coartada per actuar des del despotisme i des del sectarisme. Li demana a la senyora Armengol que s'ocupi per una vegada de facilitar el futur de la gent d'aquesta terra i no de posar més palos a una situació que comença a ser dramàtica per moltes de persones.